I ens atem el matí de dilluns a la Fira de Sant Isidre de Cardedeu amb el mini embol al carrer, que celebra el 15è Memorial Mari Carmen Cáceres. El 29è concurs de mini embol ha començat ben aviat del matí. La pista coberta del Parc Pompeu Fabra s'ha convertit en dues pistes petites per tots els jugadors i jugadores del Memorial. La veritat és que avui a primera hora ha costat una miqueta més arrencar perquè hi havia menys nens, però a mesura que ha anat passant el matí, doncs, han anat incrementant el número de gent. En total hi ha hagut aproximadament uns 50 nens i nenes d'edats ben variades i repartits per equips. Hi ha nens que són del club, que venen ja del club i ja tenen una certa experiència a l'hora de jugar, i hi ha nens que és el primer dia que toquen una pilota de balonmano. Llavors estem intentant igualar els nivells i que els equips quedin equiparats. Intentar tindre una mica de formació, ensenyar el nostre esport, i si podem també recaptar nens de cara a l'any que ve, doncs fantàstic. I tot aquest torneig ha estat possible també gràcies a l'àmplia varietat de col·laboradors que hi posen les seves ganes. Bueno, els col·laboradors que tenim aquí són diversos, des dels àrbitres del club que tenim, a jugadors, a monitors ja que tenen els seus equips durant la temporada, una mica doncs una vintena de monitors que han vingut a ajudar avui entre nois i noies. I mentre la pista segueix l'embol al carrer, sota els arbres del Parc Pompeu Fabra s'ha fet un altre tipus de joc, jocs tradicionals. Dins la primera fira de turisme rural i familiar, els més petits han pogut gaudir de jocs com les conegudes bitlles catalanes, fer les torres més altes que puguin sense que caiguin en peces de fusta, o fer aguantar una moneda sobre una fruita dins un bol d'aigua. Tens de ficar un d'aquests a sobre d'una fruita perquè no caigui. Perquè no caigui. Doncs per donar a conèixer jocs tradicionals. Tenim des de jocs d'enginy, l'antic joc de les ferradures, el joc de les pomes, les fruites que es jugava antigament dintre les copes de l'aigua, el dominó, les bitlles catalanes, la xarranca i les construccions. I amb aquests objectius i els jocs han passat un matí distret l'últim dia de fira. Superaran totes les proves? Arribarà el cotxe sencer a la meta? Aquestes són algunes de les preguntes que es fa al públic de la gincama de cotxes de la Fira de Sant Isidre. Un any més no han faltat els cotxes participants a la gincama, una gincama on els participants s'apunten per parelles, un pilot i un copilot, i han de superar les diferents proves i obstacles que els proposa l'organització. Al sortir de la línia de meta, primer de tot toca la zona de ral·li. A continuació, la prova dels 360 graus, on el vehicle ha de fer una volta sencera als cons sense fer marxa enrere i dins el recinte marcat. Continuen cap a la tercera prova, on el copilot aguanta un got d'aigua mentre el cotxe passa per sobre una escala. Si l'aigua no cau, prova superada. Seguidament passa per la fusta d'equilibri i arriben a la bassa d'aigua. Prova que el que fa és canviar el color del cotxe. Tots surten plens de fang. I per dirigir-se a les dues proves finals, primer passen per la zona del ziga-zaga sense tombar cap con i des d'aquí arriben al moment en què els dos participants baixen del cotxe per passar els dos per una barra de fusta sense que els caigui el got d'aigua. I l'última prova consisteix en deixar el cotxe en equilibri durant un segon i, arribats a la meta, parem el cronòmetre. Els premiats d'aquesta edició han estat en tercera posició Marc i Òscar, en segona posició Bu i Calço, en primera posició Santi i Òscar, i un premi especial per Dèbora i Geni. Vinga, va, que i fins aquí aquest especial de la Fira de Sant Isidre de Cardedeu 2014. Abans de marxar, però volem fer una petita valoració d'aquesta fira, i per això tenim amb nosaltres el president de la fira, Josep Maria Vilà. Hola, com valores aquesta fira, aquest any, com ha anat el cap de setmana, avui que és dilluns ja al final? En general, de fira, quina valoració en fas? Vinga, ja tenim aquí el cotxe. Crec que molt bona, aquest any no ens podem pas queixar. Degut al temps, que la climatologia aquí influeix molt. Hem tingut un èxit, jo crec que rotund, amb tots els actes, moltíssima gent, i com molt bé. Aquest any s'ha fet també la primera fira de turisme rural i familiar. Com has valorat aquesta fira de turisme rural i familiar d'enguany, que la seva posició on ha estat col·locada i com els hi ha anat a la gent dels estants? Jo crec que molt bona. Per ser la primera vegada hem tingut bastants expositors, la gent també hi ha anat bastant, n'ha passat molta, i crec que molt bona. Doncs moltes gràcies, això és tot per una valoració així senzilla i ràpida. Nosaltres deixem aquí l'especial de la Fira de Sant Isidre 2014 i tornem l'any que ve.